Hola. Molt bé. Doncs, bueno, benvinguts en aquesta xerrada diferent. Primer, perquè estic a Nàpolis i des de Nàpolis pues, també les coses es veuen diferents. I avui parlarem d'un dels fotògrafs que també és nou. Ho estàvem parlant amb la Ona, que li he preguntat si ella coneixia aquests fotògrafs i m'ha dit que no. Es tracta d'un fotògraf que neix l'any 85, ¿vale? Aleshores, pràcticament té una carrera molt curta, però a nivell visual és una carrera que jo trobo supercuriosa. Per què és supercuriosa? Perquè et fa el tractament de la nit, ¿vale? I per què fa la nit? No? La segona pregunta diríem que dius, per què et poses a fer fotografies de nit? Doncs, bueno, doncs es veu que aquest fotògraf, des de que va començar a interessar-se pel món de la fotografia, doncs pateix d'insomni. Vale? I què fas quan no tens insomnis? Doncs surts al carrer. Surts al carrer i ell fotografia una Índia sota la seva perspectiva del que és l'insomni i, a més, curiosament, en formats mitjans i amb exposicions de fotografia molt, molt, molt llargues, no? Aleshores, fixeu-vos sobretot a nivell tècnic com resol les situacions i després com viatja a través de llocs, de barraques, de passos elevats, d'autopista, de camins de terra, de munts de formigó. És a dir, la càmera de Malhotra mira els ulls captant escenes de la foscor a través d'exposicions, repeteixo, molt llargues, és a dir, estem parlant d'exposicions de 8 minuts, no? Amb una hiperfocal super gran i això produeix, mireu, fixeu-vos, que les imatges siguin com de fàbula. És a dir, entrem en un món en el qual en els fotògrafs ens costa molt fotografiar. És una cosa que també ho dic, ho parlo molt amb els meus alumnes perquè l'absència de persones, en aquests casos, l'absència una mica de l'ésser humà dificulta una mica que vulguin veure fotografies una mica amb aquest to, però a mi precisament m'agraden per això, per aquesta absència una mica del ser humà que a poc en els seus projectes es va afegint i veurem com. I, i després la capacitat de deambular per la ciutat de nit i fotografiar-la d'aquesta manera, amb aquestes exposicions, amb color. Aquí tenim exemples d'altres fotògrafs barcelonins que ho fan molt bé, però és sempre en blanc i negre i amb negres molt pujats. Aquí ho veiem en color i encara és més difícil perquè treure el color a la nit amb aquesta no és fàcil, és veritat, hi ha predominants sempre de les llums que són les predominants blanques i després els colors càlids, no? Tot això, en la seva carrera ho fa amb una sèrie que la titularem o la titula After Dark, és a dir, en la foscor, i després aquesta sèrie la divideix en tres sèries molt curioses que són les que veurem avui, que una són els paisatges perifèrics de les ciutats, dos és la gent que dorm al carrer i tres, el que és molt curiosa, és After Party, que són com queden els llocs on han fet festes de nit i a les 7, 6 del matí ell va i fotografia com ha quedat aquell espai, no? Tot això fa que la seva obra sigui molt, molt curiosa i molt interessant, perquè estem viatjant a través d'aquests tres diferents espais, no? Fixeu-vos quina passada, no? Vull dir, tota aquesta imatge amb aquest banc buits, amb aquest color taronja de les llums, el que us dic, aquesta buidor que troba ell amb aquestes composicions també molt i molt senzilles i en la qual ens permet, diríem, viatjar entre el que és el teatre i el que és el cinema, d'acord? I és molt interessant una mica també que entengueu com la fotografia del carrer evoluciona cap a moments, diríem, molt diferents de lo que és, o ens imaginem el que és la street photography, no? Que sempre volem gent, moviments, instants, sombres, etc. No, aquí ens ofereix una visió
totalment poètica, diria jo, i sobretot molt ben cuidada des del punt de vista tècnic. Després crec interessant també que us fixeu en com divideix a l'espai. Sovint parlem de la composició, que la composició sempre és un dels factors importants en la fotografia, i en canvi aquí tenim composicions molt ben estructurades. Aquesta pel·lícula de Febre Nocturna, són llocs on la gent transcorre d'una manera, evidentment, diferent, i llavors hi ha moltes gammes d'experiències emocionals i físiques. Diríem que veient les fotografies passem per l'alegria, l'èxtasi, el dolor, la por, l'ansietat, el misteri, el tedi, la inèrcia, l'esgotament i sobretot la pau. No? És un món al qual fixeu-vos en aquestes fotografies, aquesta fotografia mateix, la sensació de, de pau que ens pot donar o de, saps? O de construcció nova també, tot aquest diàleg a mi em sembla absolutament impressionant, no? Perquè tenen llum, tenen colors i són super càlides dins del que és la fotografia que estem dient fotografia nocturna. Després, una altra cosa que m'agrada molt és com inclueix la natura dins d'aquests espais, és a dir, quan aquests espais semiabandonats o de perifèria que no estan urbanísticament molt construïts, la natura sobrepassa aquests espais i veiem una mica com a poc es va menjant aquests edificis, no? I després el ben il·luminat una mica que costa una mica fer entendre també a nivell de composició veure aquestes imatges que estem veient. Repeteixo, amb aquest joc constant de llum càlida i llum freda. Em, en algunes d'aquestes fotos, que són les primeres sèries, veiem que no és totalment la nit, sinó que va resolvent aquests espais semiabandonats de perifèria, de barris, no? En canvi, ens agafa sempre amb llums diríem, nocturnes, molt baixes, vale? És a dir, que estem tractant la nit des d'un punt de vista també des d'espai, des de barri. Fixeu-vos, no? El tractament... Eh, jo jo me les he anat mirant molt i sembla que ens traslladin a un món com, com diferent, molt poètic. El fet primer també de ser la Índia, un lloc en el qual viatjar per les afores suposa, imagino, que tota una experiència, no? Perquè si ja les grans ciutats són una experiència, a la Índia aquests llocs perifèrics encara ho poden ser més. I després la quantitat de ferralla d'indústria que, constantment anem veient en totes les seves imatges, no? I després fixeu-vos en aquesta, no? Com a escultures surreals tretes també d'una pel·lícula de por. A mi em fa molta gràcia aquesta imatge, aquestes escultures no sé, embolicades de blau que semblen dones que estiguin mirant cap al futur. Vull dir, no sé, aquí hi ha una poesia absolutament fantàstica, amb aquesta escultura o inici d'escultura que tenim al mig, amb aquest color taronja també brutal. Fixeu-vos la combinació de colors de taronja i el blau de les dones i el verd, no? Tot això fa unes imatges realment curioses, no? Jo vaig veure aquesta i em vaig quedar també com molt impressionat dels colors, o aquesta, no? Com juga també, sense haver-hi la presència de l'humà, tenim l'humà a través de l'escultura, no? Ho trobo també super encisador, també diria jo. Sembla aquesta dona que estigui fent una dansa al mig del no-res, no? Sense públic. És absolutament fantàstica, aquesta imatge també. O aquest contrallum que tenim aquí, em sembla també com buscant ombres, buscant diferents maneres una mica de construir eh, aquest llenguatge visual, no? Que és el que estem veient. La nit, això ho diu ell, la nit em resulta molt més atractiva que el dia. El silenci, la sensació intensa del pas, del temps, l'absència de gent,
excepte algunes persones passatgeres, la desolació, malgrat l'entorn urbà, altament il·luminat i edificat, és veritat, al·ludeixen a una mena d'un altre món. Prefereixo treballar de nit lentament i meticulosament amb un trípode, amb exposicions llargues, amb molt poca llum o cap pertorbació. Com més mires a la foscor, més s'adapten als teus ulls i, per tant, ni pots veure. M'agrada la idea de desentranyar allò que s'amaga després del vel de la foscor. Això és molt, molt, molt bonic. M'agrada la idea de desentranyar allò que s'amaga després del vel de la foscor. No? I ens trobem amb aquestes imatges. Fixeu-vos una mica aquesta relació de llums externes amb la natura, inclús amb un punt de surrealisme, no? De on és aquest espai. Us les vaig passar una mica perquè aneu veient el lloc. El tractament, un altre cop, de les ombres a través de la llum artificial, no? I, i espais que potser, no sé, no són macos també. Passem per aquí o passeu i no semblen atractius, sinó que semblen molt, molt interessants. Aquest espai del conillet, aquest també, com a escultura, ficat enmig de l'herba il·luminat per darrere, no? Absolutament fantàstic. Absolutament, diríem, uf, que surreal, no? En plan, hi ha els que hem pogut o viatjat a l'Índia sempre ens, ens atrapa aquest surrealisme indi que sempre diem, que mai enteneu, i que crec que amb totes aquestes imatges que estem veient sí que se sent o s'interpreta molt bé també. En fer fotografies nocturnes l'insomni ajuda, evidentment, no? La deriva es veu interrompuda per moments de tensió lúcida, en observar fosquejar l'atractiu, el misteri, la poca llum, desapareixen contínuament, no? Les ombres comencen a obrir-se. Allò que al principi semblava tènue i seductorament impenetrable es veu vívid i brillant. Continua mirant setmana, mesos i anys. La nit es torna tan estranya com el dia i no menys, no? O sigui, hem dit des del principi que aquests projectes duren 8 anys. Durant 8 anys investiga tot aquest món de la nit i llavors explica anècdotes, no? Que sempre es trobava gent dormint als carrers i aquí és molt interessant perquè el dormir a Occident i el dormir a Orient té una connotació totalment diferent. Vale? A Occident, evidentment que sí que veiem gent dormint pel carrer, però quan anem a Orient, a Índia, per exemple, són centenars i centenars i vas deambulant pels carrers i per les afores i dormen en postures i en llocs i en bancs totalment inhòspits, on penses que una persona no podrà conciliar el son, en canvi ells estan hores i hores dormint. Aquesta imatge que esteu veient ara la trobo absolutament brutal, no? És una de les imatges més icòniques de la seva feina i crec que representa tot el que és el món de la nit a l'Índia, no? Amb aquestes dos vertents de la incomoditat del banc i al fons una mica de la natura i els edificis, no? I com el personatge es recolleix. És, és molt bé. Una vegada, mentre es feia fotos, es veu que tres borratxos el van assetjar, i me'n recordo que, pues, mentre ell estava fent aquestes exposicions de 8 minuts, pues, va haver-hi una baralla, ell, com anaven borratxos, els va tirar i clar, la seva obsessió era fer aquests 8 minuts d'exposició i després agafar la càmera i sortir corrents, no? És a dir, que, bueno, segons he anat llegint mentre us preparava aquesta conferència, molta està ple d'anècdotes, diríem, molt divertides en la seva construcció. Fixeu-vos a aquesta imatge també, absolutament com els personatges estan dormint en aquesta gespa amb la carretera i també molt interessant, veieu aquesta línia blanca eh, que és algun vehicle que ha passat, una moto o alguna cosa, que el fet de fer-ho amb exposicions llargues li dona aquest moviment també, no? Mm, el fet de fer aquestes exposicions llargues que provoca que tinguem una nitidesa espectacular dins de la imatge
I després també provoca el mig format, no? Aquest format de tres quarts, llegir, llegir les fotografies d'una manera molt diferent. Mm, Sempre hem d'anar buscant on està aquell personatge que està dormint, no? Perquè a primera vista no ens en donem compte d'on buscar-lo, no? I finalment l'acabem trobant en una zona de l'enquadre de la fotografia, el que també crec que és super interessant, perquè eh, jo, tots aquests moments una mica de presentar-vos aquestes imatges, sempre també inconscientment vaig buscant la, el personatge dormint. La meva intenció, diu, no és comentar la pobresa, sinó observar la figura dormida en aquests contexts particulars, no? L'entorn urbà. M'interessa la manera com la gent ocupa els espais oberts. A l'Índia, dormir a l'aire lliure és una costum comú, és el que us he dit abans, no? Però el que m'interessa més una mica de totes les fotografies és com el fotògraf ens inclueix l'ésser humà dormint en aquests espais decadents, de fusteries com aquesta, no? D'interiors humà, on realment, com a fotògraf, no sé si us passa a vosaltres, ens costa molt arribar a entendre o arribar a fer, diríem, aquest tipus de fotografia que suposa investigar, viatjar. No són fotografies que te les vas trobant com quan viatges pel carrer, no? Són fotografies buscades, anant-les a buscar en aquests espais. I això ho fa molt interessant, perquè imagino una mica el fotògraf com té que anar deambulant per aquests espais on no passa ningú, i anar a trobar aquests llocs, no? Imagineu-vos vosaltres, no? Que esteu caminant hores i hores i hores fins que trobeu aquests dos personatges aquí, en aquesta autopista, i aquest camp de golf imaginari, que m'imagino que deu ser això, no? Amb una herba super ben cuidada, tot super ben posat, no? El projecte va estar ple de desafiaments, el van detenir, el van interrogar, sovint acabava discutint amb policies, amb gent que passava per allà, i veien les seves grans càmeres gravant persones adormides en plena nit, evidentment, doncs devia ser... Però Malhotra diu que va aprendre a bregar amb això. Els policies de cada ciutat tenen actituds diferents. I diu, potser els més difícils van ser els de Bombay, mentre que els de Goa van ser els més servicials, no? Bueno, són anècdotes que ell va explicant i la seva relació, diríem, amb la nit, amb la policia, amb la gent mitja dormida que es despertava, no? Eh, aquest inclús, fixeu-vos que s'ha posat una mosquitera fantàstica al mig del carrer, no? Vull dir, i tot aquest joc de llums i d'ombres, no? Repeteixo, no? La sensació de teatralitat i de cinema que em produeix cada imatge que veig és espectacular. Com us he dit abans, en el món occidental, la persona que dorm al carrer és una persona que té sense llar, i en canvi en el món oriental són treballadors migrants que prefereixen dormir sempre a prop del seu lloc de treball, així s'estalvien diners amb el lloguer o amb el transport, no? D'aquí una mica que totes aquestes imatges que estem veient són gent que treballa en serveis, que treballa amb en llocs que diu, mira, doncs treballo aquí i em poso a dormir aquí i això és la meva casa. I es desperten i treballen. Algo tan surreal, no? Que per ells ho veuen super normal, també. Quan vaig començar a fer fotografies, anava eh, per la vida atordit, sense un propòsit. Era una època que per ell, com a fotògraf, no era fotògraf, no era productiu. Diu, la fotografia em va rescatar aquell moment d'un estat mental més inherent. La idea de fer aquesta gent dormint, la idea d'un despertar, aquell despertar que tenen aquells que dormen, com va escriure Frank Herbert, diu, la figura dormida es converteix en una metàfora en termes de potencial molt latent. És veritat, no? Eh, Quants cops hem passat per davant de gent dormint i ens hem quedat mirant com hipnotitzats, no? Per la postura, per
pel lloc on està dormint, pel que deu pensar, pel com es deu despertar també, no? Vull dir, jo sempre em sento molt identificat amb el que està dient amb el tema del despertar, de com et despertes en aquests indrets, com surt el sol, no? Com amanece, ¿vale? Perquè ho entengueu. Després va arribar aquest tercer projecte, que és aquest que us he dit, no? On se'n va viatge per la Índia, per espais temporals a l'aire lliure, cadires de menjador adornades amb teles, cintes, catifa, de gespa artificial, tarimes buides, per a discursos, talons de fons amb cortines brillants, els assistents se'n van i l'alba està clarejant i queden els treballadors i els guàrdies de seguretat dormint una mica abans, no? I llavors es tracta de fotografiar aquests espais que són decorats, no? Fixeu-vos, que a mi em semblen totalment espectaculars, no? Aquestes tarimes on aquí hi ha hagut una festa i després podem veure que estan a espais buits. És, és una, és una de les feines que més m'ha agradat d'ell també, a part de Sleepers, aquestes que estem veient ara mateix em semblen totalment espectaculars, amb tot, no? Amb el concepte, amb la idea, amb el projecte, el trobo interessant des del punt de vista fotogràfic, totalment. Com tracta aquests moments de final, no? Amb les pantalles aquestes de cine, les cintes vermelles cuidant l'escultura al mig com a centre, i repeteixo, amb una fotografia, exposicions, com estem veient, de, de 8 minuts a 2 hores. Estem parlant de que moltes de les exposicions que ell fa són de 8 minuts a 2 hores, és a dir, llarguíssimes, no? Moltes persones que apareixen en les seves imatges són guàrdies, treballadors, migrants, no? Com us he dit, i no feia servir altres llums secundaris. O sigui, tan sols volia passejar entre ells per trobar una llum ideal, i després fer aquestes exposicions que són la clau una mica de la seva feina. Absolutament fantàstiques, en tot aquest final, tot aquest ventall. Repeteixo, no té una obra, gran obra, diríem, de molta qualitat. És un dels fotògrafs reconeguts últimament, però que bueno, a mi m'agrada també ensenyar-vos gent nova, no? Fotografia de gent que és desconeguda i que utilitza aquests espais de manera molt, molt, molt interessant des del punt de vista de composició, de teatralitat i de temàtica. En certa manera, jo crec que aquesta fotografia documental dels anys 20 és una mica el que ell de forma pictòrica ha aconseguit enmig d'una experiència, diríem, provisional en un món on canvia i després no hi ha certeses, no? És una mica per donar-li una finalitat, diríem, a la seva obra. Molt bé, i fins aquí hem arribat en aquesta, diríem, mirada curta, però no sé si els que si, ja pots tancar. Sí. Us ha Ai, agradat? perdó, perdó, perdó.